i més en els temps que vivim actualment. No tingueu por. Per seguir a Jesús cal no tenir por. Alliberar de la por les nostres comunitats ha de ser una de les missions de tots els cristians. Viure en confiança, viure sabent que sempre ens acompanya el Déu de Jesús, el Déu de la tendresa, el Déu de la misericòrdia, el Déu fet encarnació, estimació, amor. Les fonts cristianes presenten sempre Jesús dedicat a alliberar de la por a la gent. L'afligia veure les persones atraïdes pel poder de Roma, intimidades per les amenaces dels mestres de la llei, distanciades de Déu per la por a la seva ira, un Déu més aviat de l'Antic Testament, culpabilitzades per la seva poca fidelitat a la llei. Del seu cor, ple de Déu, només en podia brotar un desig. No tingueu por. Són paraules de Jesús que es repeteixen contínuament en els evangelis. Les que més s'haurien de repetir també avui en el nostre món, en la nostra església, en la vida de cada cristià. La por s'apodera de nosaltres quan en el nostre cor creix la desconfiança, la inseguretat o la manca de llibertat interior. Aquesta por és el problema central de tot ésser humà i tan sols ens en podem alliberar arrelant la nostra vida en el Déu de Jesús, en el Déu de la confiança, que només cerca el nostre bé. Així és com ho veu Jesús. Per això es va dedicar, primer de tot, a despertar la confiança en el cor de les persones. A despertar. Perquè, de fet, tots tenim aquesta confiança en el Déu de la vida, però cal despertar consciències, situacions. La seva fe, profunda i senzilla, era contagiosa. Si Déu té cura amb tanta tendresa dels pardals del camp, els ocells més petits d'aquelles terres de Galilea, com voleu que no tingui cura de nosaltres? Per a Déu som més importants i estimats que tots els ocells. És la imatge de Déu, estimació. Déu ens estima amb profunditat i amb passió per cadascú de nosaltres. Un cristià de la primera generació va acollir bé el seu missatge. Descarregueu en Déu tota angoixa, ja que a ell li interessa el vostre bé. Amb quina força Jesús parlava a cada malalt, quan recordava: tingues fe, confia en mi, no tinguis por. Amb quina alegria els acomiadava quan els podia veure guarits. Vés-te'n en pau, viu bé, no tinguis por. Era el seu gran desig que la gent visqués en pau, sense pors ni angoixes. No us jutgeu, no us condemneu mútuament, no us feu mal, viviu de manera amistosa,
Són moltes les pors que fan patir en secret tantes persones arreu del món. La por fa mal, molt de mal. On creix la por es perd de vista Déu i s'ofega la bondat que hi ha en el cor de tota persona humana. La vida s'apaga, l'alegria desapareix. Una comunitat de seguidors de Jesús ha de ser, abans que moltes altres coses, un lloc on la gent s'allibera de les seves pors i aprèn a viure confiant en Déu. És el missatge constant de tots els sants, dels homes i dones que han viscut profundament el missatge del Déu de la vida. Viure sense por, confiant en el Déu de la tendresa, de l'estimació i de la proximitat. Una comunitat com la nostra no respira una por contagiosa, sinó viu des del Déu de Jesús. I per això estem cridats a viure una amistat entranyable que fa possible escoltar l'altre i alhora escoltar la crida de Jesús avui, que ens diu a tots: seguiu-me, no tingueu por, confieu en mi, malgrat les dificultats que hem viscut i que viurem al llarg de la nostra vida. Déu sempre ens acompanya. És la confiança dels homes i dones de Déu, que sempre ens han donat testimoni de que el Déu de Jesús mai ens abandona. Sempre camina, habita i viu en el cor de tota persona humana. Donem-ne gràcies avui que comencem una etapa nova dintre d'aquesta pandèmia universal i més aquí a Catalunya, de les nostres terres. Comencem a respirar amb una mica més de llibertat i per això, una vegada més, ens trobem com a comunitat cristiana, sense por, volem seguir a Jesús, amb confiança, amb estimació i amb tendresa, perquè les nostres relacions cada vegada siguin més a l'estil de Jesús, el nostre millor amic i company de vida.